aquesta conferència que fem en aquest acte institucional que tenim per costum de fer des de l'Ajuntament de Mataró i que ha organitzat amb Òmnium Cultural, entre el qual ens acompanya el seu president, el senyor Antoni Pous, i que, com sempre, com els tenen ja acostumats, em farà la voz, en aquest cas, del conferenciant, i per això jo li prego que em disculpi que no em faré la presentació, perquè ho farà el senyor Antoni Pous, que aquestes coses, a més, les fa molt bé. No m'allargo, no m'extenc, perquè a més avui sembla que hem tingut un èxit important. Em sap greu per la gent que està fora i que no han pogut accedir a la sala. Espero que ens sentim bé, però a més m'agradaria dir que ho estem transmetent també en directe amb streaming per internet. Per tant, també la conferència es pot seguir i després queda penjada des del món municipal perquè tothom la pugui seguir. Senyor Pous, endavant. Moltes gràcies. Bon vespre a tothom. En primer lloc, vull agrair a l'Ajuntament de Mataró, persona del seu alcalde, el fet de, com ja ve ser tradicional, organitzi conjuntament amb Òmnium aquest acte. Al senyor Santiago Vidal li agraïm la seva plena i immediata disposició a acceptar la nostra invitació i els regidors i regidores dels grups municipals presents a la seva assistència. Evidentment, també vull agrair als ciutadans que ens acompanyen en aquest acte amb motiu de la Diada. La conferència d'avui porta per títol el dret a decidir una visió jurídica. I el dret a decidir, o el dret a l'autodeterminació, es troba en els darrers anys en el centre del debat polític a Catalunya. Després de les darreres eleccions, el Parlament de Catalunya va aprovar, al gener del 2013, la Declaració de Sobirania i del Dret a Decidir del Poble de Catalunya, 85 vots a favor, 41 en contra i 2 abstencions. El 13 de març següent s'aprovava una altra declaració a favor del dret a decidir per 104 vots a favor, 27 en contra i 3 abstencions, incloent en aquest cas la voluntat d'iniciar el diàleg amb el govern central perquè la consulta fos pactada. És evident, per tant, que una majoria molt àmplia del poble català, a través dels seus representants, reconeix l'existència d'aquest dret i desitja exercir-lo. També hi ha formacions polítiques que no reconeixen aquest dret en relació a Catalunya, sinó que el remeten a l'estat espanyol. Tot i que aquestes formacions són minoritàries al Parlament català, és evident que les seves opinions són totalment respectables i més quan provenen de mandataris elegits democràticament. En qualsevol cas, en tant que és una qüestió important objecte de debat polític i sens dubte també del debat ciutadà, entenem que és oportú que amb motiu de la Diada Nacional en el saló de plens de l'Ajuntament s'escolti una opinió qualificada respecte a aquest tema. I aquesta opinió avui hi ha càrrec del jutge Santiago Vidal. Santiago Vidal fa més de 20 anys que exerceix la judicatura, és membre de l'Associació Jutges per la Democràcia i actualment desenvolupa la seva professió com a magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona en l'àmbit penal, àmbit en el qual té un reconegut prestigi. Cal afegir que Santiago Vidal segueix la tradició de juristes prestigiosos del nostre país que, més enllà de la seva feina, opinen públicament sobre els temes que preocupen a la nostra societat, partint del bagatge teòric i pràctic que deriva de la seva professió, la qual cosa, sens dubte, enriqueix els debats. A més, les opinions de Santiago Vidal es refereixen, de sempre, a problemes que afecten directament els ciutadans més desprotegits, com el dret a un habitatge digne, el dret a una segona oportunitat en l'àmbit econòmic, el deficient funcionament de la justícia, els drets lingüístics o, per exemple, l'excessiu poder de les entitats financeres. Per tant, estem convençuts que una persona amb la seva formació i amb la seva sensibilitat social farà sens dubte una aportació molt interessant a un tema, el dret a decidir o el dret a l'autodeterminació, que per molts ciutadans és avui un element clau per al futur del nostre país. Gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, permetin-me que dediqui els 30 primers segons d'aquesta conferència a agrair molt sincerament tant a l'Ajuntament de Mataró com a Òmnium Cultural que hagi tingut, des del meu modest punt de vista, l'oportunitat de compartir, de donar-me l'oportunitat de compartir amb tots vostès aquesta estona. Les paraules que m'acabes de dedicar jo sé
que són immerescudes, que són degudes més a l'amistat que a altra cosa, però tot i això te les agraeixo perquè té la seva pròpia autoestima, com és molt lògic, no? Bé, no és freqüent, com tots vostès saben, que un jutge faci conferències o faci taules de debat, alguns de vostès m'hauran escoltat segurament a Catalunya Ràdio o a televisió, gairebé sempre procuro anar a organismes de comunicació públics, però jo sempre he pensat, a diferència del que opinen molts dels meus col·legues de professió, que els jutges estem al servei del poble, malgrat que la Constitució espanyola diu que administrem justícia en nom del rei. Bé, això podia ser abans. Des que teníem un sistema democràtic, el rei és el màxim representant de l'Estat, evidentment, però jo sempre he tingut molt clar i encapçalo les meves sentències, les meves companyes de tribunal fan exactament el mateix, per tant no sóc l'únic, dient això, que administrem justícia en nom del poble, en nom dels ciutadans. Perquè això és el que diu l'article 117 de la Constitució. I per tant, em sembla que és un deure, a part d'una satisfacció i un honor, és un deure acceptar totes les invitacions que des de qualsevol organisme democràtic, com són, per descomptat, els ajuntaments, em facin per participar en actes com el d'avui. Fet això, si vostès m'ho permeten, i abans d'entrar en l'anàlisi jurídic del que és objecte d'aquesta conferència, voldria dedicar 2 o 3 minuts a contextualitzar el marc polític i social en el que ens trobem. Perquè si a la sala hi ha algun jurista, ho sap perfectament, millor que jo, però encara que vostès no siguin experts en dret, segur que han sentit moltes vegades, aquella frase de que la llei és igual per a tothom i que les lleis s'han d'interpretar d'acord al context social del territori on han de ser aplicades i s'han d'aplicar també d'acord amb els temps on han de ser aplicades. És a dir, la llei no és mai una cosa immutable, precisament és just tot el contrari, les lleis són canviants. No és bo que canviïn cada 2 per 3, evidentment, però sí que és bo que es vagin adaptant als temps. I per tant, i això els hi vull dir, em sembla enormement important que tots vostès tinguin en compte que algunes de les justificacions absolutament legítimes i respectables, com acaba de dir molt bé el senyor alcalde, de determinats partits polítics que consideren que l'aplicació, i fixin-se que estic fent la distinció entre aplicació de la llei i interpretació de la llei, que abans he començat així, doncs opinen que l'aplicació de la llei i sobretot la carta màxima, que és la Constitució espanyola, impedeix avançar en aquest procés que la majoria del poble de Catalunya ha decidit tirar endavant. Bé, la llei aplicada literalment tal com està ara, probablement és així. La qüestió és una altra, però. En un sistema democràtic, aquesta llei ha de ser un mur infranquejable perquè no es pugui exercir un dret fonamental, com és el dret a decidir el nostre propi futur, és a dir, el dret d'autodeterminació, que si bé no està reconegut en la Constitució de 1978, sí que està perfectament legislat i reconegut en la legislació internacional, que tot seguit els esmentaré. Si ens trobem davant d'aquesta antinòmia, quina legislació s'ha d'aplicar? La internacional o només l'espanyola? Suposo que ja es poden imaginar quina serà la meva resposta. Jo ho tinc claríssim. Les constitucions de tots els països, i això no ho dic jo, ho va dir el Tribunal Internacional de Justícia en una sentència que els esmentaré, les constitucions de tots els països són, per essència, modificables. I, de fet, quan el govern o la majoria parlamentària de l'Estat que ha aprovat aquesta Constitució no la vol modificar perquè no ho considera convenient, per raons polítiques, no perquè jurídicament no la pugui modificar, és que la pròpia Constitució espanyola ho diu que és modificable. Una altra cosa és que els legisladors, amb la majoria, sobretot amb la majoria absoluta que tenen ara, no ho considerin políticament convenient i estan en el seu dret d'opinar així. Però si aquesta és la qüestió, el Tribunal Internacional de Justícia diu, doncs escolti'm, si vostès no la volen modificar, però una majoria molt qualificada, i després els explicaré què significa això de molt qualificada, si una majoria molt qualificada del poble decideix que sí que s'ha de modificar,
com que vostès només són els representants d'aquest poble, d'aquesta majoria, el poble té dret a modificar-la per vostès. I si vostès no compleixen aquesta obligació, el poble té dret a acudir als organismes internacionals, com en el seu dia van fer Letònia, Estònia, Lituània, Kosovo, Montenegro, etc. I els organismes internacionals, en concret el Tribunal Internacional de Justícia, pot modificar aquesta Constitució. I aquest és un dels possibles camins que ens podem trobar en el procés que ha endegat Catalunya. Els deia que voldria comentar aquest context. Aquest context sociològic, com vostès saben, i n'ha fet esment, ara no recordo si ha sigut l'alcalde o ha sigut el president d'Òmnium Cultural, la declaració de sobirania del mes de gener i la del dret a decidir del mes de març, ha sigut dos, Doncs aquestes dues declaracions el que fan precisament és fer això, és dir, hi ha un poble al que nosaltres representem que majoritàriament ens ha donat aquest mandat. Aquesta majoria, com vostès saben, en relació a la primera declaració, la de sobirania, és a dir, aquella que es podria identificar amb la idea no tant d'independència, voldria matisar-ho, sinó amb l'idea d'estat propi, fixin-se que tant la presidenta del Parlament com el president de la Generalitat sempre són molt curosos a l'hora d'utilitzar el llenguatge. Parlen molt d'estat propi. Poques vegades utilitzen el concepte d'independència, perquè el dret a l'estat propi, jo no tinc cap mena de dubtes que a curt o a mig termini ens serà reconegut per la comunitat internacional. El dret a la independència és més complicat. No és que no ens hagi de ser reconegut, però és bastant més complicat. I com els explicaré, el dret a l'estat propi es pot transformar en 3 o 4 sortides jurídiques diferents, totes elles vàlides, totes elles ens satisfaran més o menys en funció de quina sigui la nostra personal ideologia política, el partit al que recolzem, o encara que no recolzem a cap partit, els sentiments propis, però totes elles, com podran vostès veure, perfectament assumibles. I dic això perquè de quan en quan trobo a la premsa alguna manifestació o algun comunicat que em consideren un jutge separatista. Jo no vull separar a ningú, escolti, no vull separar a ningú. Jo el que vull és que els ciutadans puguin decidir lliurement quin ha de ser aquest futur. Sigui un estat propi independent, sigui un estat propi federal, sigui un estat propi confederal, sigui un estat lliure associat, i llavors ja queda una altra opció, que aquesta sí que ja no seria d'estat propi, que és avançar en una autonomia asimètrica diferent de la que tenim ara. Però fixin-se si n'hi ha d'alternatives. I jo sempre que parlo com a jurista, perquè la meva obligació és parlar de temes legals, no de temes estrictament polítics, tot i que a vegades van molt encaixats i és molt difícil destriar una cosa de l'altra, jo sempre plantejo totes aquestes hipòtesis. Quina d'elles serà la que determinarà el futur de Catalunya? Això no ho decidiré jo, ni ho decidirà el senyor Mariano Rajoy, president del govern central, ni tan sols ho decidirà el nostre president, el president Artur Mas. Això ho decidiran vostès, això ho decidireu els ciutadans. I ho decidireu a través d'alguna de les diferents modalitats, perquè en dret tot és una mica complicat i tot hi ha diverses alternatives, alguna de les diferents modalitats legals, insisteixo, legals, en què es pot expressar la voluntat d'un col·lectiu, i en aquest cas la voluntat d'un poble. Referèndum, consulta, declaració parlamentària, etc. Bé, dit això, voldria també, i abans de parlar-vos concretament del dret a decidir, fer esment un parell de coses que em semblen importants. Miren, la primera de totes és, afortunadament, jo no sé si algú de vostès ha llegit el llibre d'un bon amic meu, és un periodista, en Tian Riba, surt molt pels mitjans de comunicació i per tant algú de vostès el deu conèixer i haurà llegit aquest llibre. Tian Riba va escriure un llibre on parlava de les 10 plagues d'Egipte. El va escriure fa un any, aquest llibre, i allà es reflectia el clima que s'estava vivint a tot l'estat espanyol i també a Catalunya a finals de l'any 2012. És a dir, en l'últim trimestre després de la massiva manifestació de l'11 de setembre del 2012. Aquell clima quin era? Vostès recordaran les 12 plagues d'Egipte, que si la peste, que si la fam, doncs hi anava desgranant i fent una comparativa amb cada una de les situacions similars que des del govern central, des de Madrid, ens deien que ens trobaríem.
no tindríem feina, ens expulsarien d'Europa, de la Unió Europea, no podríem utilitzar l'euro com a moneda, llavors potser ells no podrien utilitzar la pesseta, perquè la pesseta és catalana, no és d'ells, la vam inventar nosaltres. Per tant, aquí podríem tenir un altre conflicte de competències o de legitimitats, no es reconeixerien els títols universitaris a nivell europeu, no podríem exportar perquè se'ns faria un boicot a tot arreu, en fi. Recordaran vostès que durant els mesos d'octubre, novembre, desembre del 2012 hi va haver una veritable allau del que es coneix des del punt de vista mediàtic d'intentar fer por, de no ben bé amenaçar directament, tot i que va haver, recordo, algun eurodiputat, el senyor Vidal Quadras, que mira que és mala sort que es digui com jo, doncs el senyor Vidal Quadras recordo que va parlar de la Guàrdia Civil i de l'Exèrcit. Bé, això són sortides de to que evidentment no són compartides, n'estic absolutament convençut pels màxims responsables del partit que té la majoria absoluta en aquests moments, el govern central. O sigui que oblidem-se'n de tricornis i oblidem-se'n de tancs, perquè això no passarà mai. Per tant, fem les coses. Nosaltres específicament, dialogadament, i els altres també les faran així. Ens posem d'acord o no? Ja ho veurem. Això és com una partida d'escacs, no els vull enganyar. I quan nosaltres movem una torre, ells mouen un alfil. I quan nosaltres avancem un peó, ells fan una altra jugada estratègica. Bueno, és així. La política, en el fons, a nivell municipal, m'imagino que també, deu ser una mica així, doncs bé, mirar de trobar punts de comú denominador per aprovar coses i mirar de fer jugades estratègiques, sempre netes i legítimes, això sí, per fer avançar les posicions que cada un defensa. Per tant, aquesta és la primera idea que els volia transmetre. Aquí no hi haurà cap plaga, aquí no hi haurà cap problema d'ús de violència ni de força, aquí el que hi haurà, evidentment, és un diàleg, una negociació i una sèrie d'hipòtesis que es poden complir o no, i jo ara intentaré explicar-les en relació a l'aspecte estrictament jurídic-legal, una sèrie d'hipòtesis que es faran realitat o no en funció de si el que la premsa diu, a mi com a jurista no m'agrada, però el que la premsa diu de si prosperarà el pla B o el pla C. Evidentment, no es tracta de tenir diferents plans, el que es tracta és de tenir molt ben pensada i molt ben dissenyada el full de ruta, tot el que és el camí, per arribar a on? A on vostès decideixin, a on la majoria dels ciutadans de Catalunya decideixin. Partint d'aquests contexts, mirin, jo els hi voldria posar sobre la taula les següents reflexions. Com saben perfectament, fins a finals de juliol, per tant fa molt poc, del 2013, la situació estava, anava a dir, completament encallada. No és ben bé veritat. Anava a pitjor. S'estava degradant més a més. El nivell de comunicació i diàleg entre els representants legislatius i del poder executiu de Catalunya i de l'Estat pràcticament no existien i les poques vegades que existien doncs acabaven malament. A partir del mes de juliol, fa molt poc, el president Mas, complint el mandat del Parlament de Catalunya, va enviar una comunicació, els mitjans han parlat de carta, els presidents no s'envien cartes, igual que els jutges no ens enviem cartes uns als altres, ens enviem documents oficials. Jo la tinc aquí, suposo que vostès l'han llegida tots, i en aquest comunicat oficial el que feia el president Mas és dir, en compliment del mandat del Parlament de Catalunya, que representa a la majoria dels ciutadans de la nació que jo presideixo, de la nació, no encara de l'Estat, li faig saber que li demano que faci ús del que disposa l'article 92 de la Constitució, és a dir, que autoritzi, vostè, com a president del govern central, autoritzi la convocatòria d'un referèndum. Aquesta carta encara no ha sigut contestada, totes les informacions fiables diuen que es contestarà la setmana que ve, màxim a finals d'aquest mes, i així com inicialment es donava per fet que aquesta carta diria no considero convenient, d'acord amb el que m'autoritza la Constitució, a concedir aquest referèndum, sembla, espero no equivocar-me, perquè una altra decisió seria, des del meu punt de vista, un error polític enorme i potser inclús irreversible, la contestació a aquesta carta serà molt més oberta. Serà dir,
l'opinió del govern central, el que jo represento, és que en aquests moments no és convenient obrir un debat sobre el que vostè em demana, sobre la convocatòria d'un referèndum, però no ho descarto, que en un futur, quan s'acabi aquesta ditxosa crisi i quan el context sigui diferent, que en un futur se'n pugui parlar, això els juristes en diem calendes greques, allargar-ho, ja en parlarem, i ja en parlarem a vegades no és mai, però fet aquesta petita introducció, és a dir, no posant un no rotund infranquejable a la resposta, però un segon apartat d'aquesta carta dirà però sí que el govern central està disposat a seure a una taula on puguem analitzar cap a on s'ha d'encarrilar el futur encaix de Catalunya dins de l'estat espanyol. Evidentment, aquest tipus de resposta tenen moltes interpretacions, com vostès es poden imaginar. A mi d'entrada se me n'acudeixen 3 que segur que molts de vostès en aquests moments també ja deuen estar pensant. Primera interpretació. Ens volen prendre el pèl una altra vegada. Ho van diferint, ja veurem, ja en parlarem, o sigui, no un no rotund, perquè llavors Europa també dirien, escolta'm, Espanya és una democràcia o no és una democràcia, com es poden negar a seure a parlar entre dos presidents legítimament elegits, no? Per tant, primera hipòtesi, no? Bueno, ja hi tornem a ser, allò de... anirem fent. Segona interpretació, l'avís del pal i la pastanaga. És un exemple que poso sovint, perquè és molt gràfic, em sembla. Mireu, fins ara us hem ensenyat el pal. No feu això perquè, mireu, declaració de sobirania al Parlament, de recurs davant el Tribunal Constitucional que ha suspès, cosa curioríssima pels juristes, ha suspès cautelarment una declaració política. Jo no ho havia vist mai. El que passa que últimament estic veient coses que no les havia vist mai. I permetin-me un incís, perquè si no això semblarà molt seriós. Ni jo ni cap altre dels 5.746 jutges que exercim a l'estat espanyol havíem vist mai que un fiscal presentés un recurs contra una citació del jutge instructor perquè anés a declarar una persona en qualitat d'imputada. No cal que els digui de qui m'estic referint. Em sembla que tots vostès saben perfectament del que parlo. És un tema que porten per allà les Illes Balears. No ho havíem vist mai, mai. Entre altres coses perquè quan un jutge instructor cita una persona a declarar, el que li està dient, i amb això vull acabar d'una vegada amb aquests mals entesos en relació al concepte imputat, el que li està dient, escolti'm, hi ha algú que diu que vostè ha fet això i hi ha alguns indicis que poden apuntar, home, que potser és veritat, jo no ho sé com a jutge, vingui vostè, sisplau, i m'explica la seva versió dels fets i vingui degudament assessorada d'un advocat, perquè potser alguna de les preguntes que jo li faré, doncs la seva resposta sincera i voluntària i cooperadora potser la perjudica, i per tant, per això tindrà l'advocat al costat que farà allò que vostès han vist moltes vegades en els judicis que passen per la televisió de això no ho contestis, això, aquesta pregunta que no sigui pertinent. Això és tot. És a dir, quan et citen en qualitat d'imputat, no t'estan dient que ets un delinqüent, perdonin, t'estan dient, vingui a explicar-me la seva versió dels fets. Per tant, com pot ser que es negui a una persona el dret a explicar la seva versió dels fets? Tallo el parèntesis i l'anècdota, però no em podia estar de dir-ho. Doncs bé, com que últimament veiem coses molt estranyes i molt rares, doncs una de les últimes, com vostès saben, és que el Tribunal Constitucional ha suspès cautelarment, jo no estic veient quins efectes jurídics té, ja fa 4 o 5 mesos, no veig què ha canviat d'aquesta suspensió, una declaració, una manifestació de voluntat política d'un Parlament. Doncs bé, com els deia, la segona interpretació, la primera és ja en parlarem i anar-ho fent indefinit, la segona és sí, vinguin, parlem-ne, però no tant parlem de tot això de l'estat propi, el procés constituent, no parlem d'això, sinó parlem de lo que no vam parlar el dia, em sembla que era 19 de setembre del 2012. Parlem de concert econòmic, parlem de pacte fiscal, parlem de canvis en l'estructura asimètrica de l'estat autonòmic, és a dir, parlem de tot allò. Amb la qual cosa, fixin-se que és com el joc de l'oca, tornem a la casella de sortida. El que passa és que la peça que està movent en aquest joc polític legítim, insisteixo, el president Mas no és la mateixa que la que tenia el mes de setembre del 2012. Llavors tenia un mandat
perquè havia anat a les eleccions i les havia guanyat amb el mandat d'aconseguir un concert econòmic. Ara en té un altre de mandat, bastant més avançat que aquell. Per tant, segona interpretació. I última interpretació, per fi se n'han adonat compte, i algú que m'ha fet aquesta tercera interpretació diu home, i això ho podem dir el dia 9 de setembre, però ja ho veuràs el dia 12 de setembre, després de la cadena i la via humana, que per cert, trobo la gent d'Òmnium, que amb això heu col·laborat molt amb l'ANC, em sembla, no hauríeu d'haver dit cadena, home, hauríeu d'haver dit una sardana oberta. Tots ens donem les mans, com a les sardanes, però en comptes de fer un cercle tancat, aquesta vegada és obert. Una idea. Molt bé, doncs aquesta és la tercera hipòtesi. Ja se n'han donat compte i ens diuen, doncs escolteu-me, això té un caire que va seriosament, parlem de tot. Donem-li l'oportunitat al president del govern central del dubte. Veurem quina d'aquestes tres interpretacions és factible. I ja ens ho dirà qui parlarà amb ell dintre de poc, que serà el president Mas. Ja ens ho explicarà. Avançant més amb el context. Si ens trobéssim... Perdonin una cosa. Per tant, primera solució jurídica. Si en el marc d'aquesta negociació, d'aquest diàleg, diguin-li com vulgui, el president Mas aconsegueix que el president del govern central autoritzi a celebrar un referèndum vinculant per la via de l'article 92, s'ha acabat el problema. S'ha acabat el problema. Farem un referèndum i els catalans decidirem el que creiem convenient. Si acceptem o no acceptem el que se'ns ofereix, si no ho acceptem, quina via alternativa volem fer nosaltres, etc. Tant de bo aquesta sigui la solució, perquè ho resoldrem aviat i ho resoldrem pacíficament, dialogadament, com s'ha de fer en una societat democràtica. I la decisió final la tindran, insisteixo, vostès, amb el resultat d'aquest referèndum. Alternativa número 2. Que fruit d'aquestes converses, el govern central continuï dient al govern de la Generalitat que no autoritza la celebració d'aquest referèndum i llavors el president Mas, espero jo que seguint les recomanacions del dictamen jurídic del Consell de Transició Nacional, que com vostès saben, jo el tinc aquí, és molt gruixut, segur de vostès se'l vol llegir, prenguin-s'ho amb calma. Sí, gràcies. Doncs si el president Rajoy li diu al president Mas, no, mira, per raons de conveniència política, no per impossibilitat jurídica, insisteixo, no vull cedir, no vull convocar aquest referèndum que em demanes. Sortida número 2. El president Mas li dirà, doncs, d'acord amb el que disposa l'article 155 de la Constitució espanyola, per tant una altra proposta absolutament legal i constitucional, et demano que transfereixis aquesta competència al govern de la Generalitat. Està perfectament previst. Seria una mica incongruent que el president Rajoy li digués sí a aquesta segona proposta, havent-li dit no a la primera. Però escolti'm, pot passar de tot en aquest món, no? De dir, no, escolta'm, mulla't tu, jo no ho convoco, però el convoques tu i ja veurem què passarà. M'imagino que la resposta a aquesta segona proposta també serà que no. Proposta número 3. Ja que no podem fer un referèndum, és a dir, aquí queda tancada la via dels referèndums, ja que no podem fer un referèndum perquè ni el voleu convocar ni voleu cedir la competència perquè el convoquem nosaltres, proposta número 3, d'acord amb la Llei Catalana de Consultes 4/2010, una llei que està en vigor des de fa 3 anys, que va aprovar el Parlament de Catalunya i crec recordar que es va aprovar per unanimitat de tot el Parlament. D'acord amb aquella llei, que és la Llei de Consultes Referendàries, el Govern de Catalunya la convoca i la celebra amb el matís de que no tindrà, a diferència dels referèndums, caràcter vinculant. És a dir, la distinció, i m'agradaria que els hi quedés molt clara des del punt de vista jurídic, entre un referèndum i una consulta, és que el que surti en referèndum, el govern que l'ha convocat ho ha de complir. No pot dir, no m'agrada el resultat i no ho faig. En canvi, amb les consultes, el que se li està dient al poble és ens agradaria saber la vostra opinió. Si aquesta opinió ens convenç, per raons de majories, pel que sigui,
ho complirem, ho acatarem. Si aquestes votacions no ens convencen, doncs mira, ja sabrem el que opineu, però ens sap molt de greu, però nosaltres continuem fent el que creiem convenient. Que els ciutadans poden dir, home, llavors per què ens pregunten? No? El president Mas ha sigut molt clar. Si fa una pregunta de consulta, referendària o no referendària, després els en parlaré d'això, acatarà el resultat que surti. I això és una decisió absolutament democràtica, és com ha de ser. Perquè si no fos així, parlant com estem parlant, d'una consulta que fa referència al futur polític i jurídic del nostre país, el que hauria de fer, evidentment, seria dissoldre el Parlament, dimitir tot el govern i convocar unes eleccions, perquè el que no es pot fer és governar en contra de la voluntat majoritària del poble. Per tant, tercera hipòtesi, celebrar, i és bastant probable, em dóna a mi, tal com està el context actual, que així és on anem, que el 2014 hi hagi aquesta consulta referendària no vinculant, insisteixo. Efectes jurídics, cap. Efectes polítics, tots, absolutament tots, els mateixos que un referèndum. I a vegades, són més importants els efectes socials i polítics que els efectes jurídics. Les lleis venen després. Quarta possibilitat. Imaginin-se que, per la raó que sigui, no es convoca aquesta consulta d'acord amb la llei catalana 4/2010. Doncs bé, s'haurà de convocar d'acord amb la llei catalana de consultes no referendàries que en aquest moment s'està discutint i totes les fonts ben informades diuen que s'aprovarà d'aquí 15 dies, màxim 3 setmanes aproximadament. Posem mes d'octubre-novembre, o siguem prudents, com recomana l'alcalde, abans de final d'any, posem-ho així, doncs abans de final d'any tindrem aquesta nova llei. Fixin-se la diferència, consultes referendàries, consultes no referendàries. Com serà aquesta nova llei? Ja ho veurem, hem d'esperar el text definitiu. Però de moment sembla que és una llei molt més valenta, que va molt més enllà de la que ja tenim en aquests moments en vigor, i que si el Parlament de Catalunya l'aprova, tant de bo m'equivoqui una altra vegada, però jo molt em temo que ens presentaran un recurs d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional. I si en aquest país tinguéssim un Tribunal Constitucional amb prestigi, imparcial, amb bons juristes, és a dir, un Tribunal Constitucional com el d'Alemanya o com el Tribunal Federal dels Estats Units, a mi no em preocuparia gens. El problema és que no tenim aquest Tribunal Constitucional. Tenim un Tribunal Constitucional absolutament polititzat, desprestigiat, del qual formen part 2 magistrats de manera il·legal, i sé que per part d'un jutge dir això és molt fort, però hi ha 2 magistrats del Tribunal Constitucional escollits pel Partit Popular que no són legalment magistrats. Un és el seu president, encara més greu, que com vostès saben havia sigut assessor del partit en temes laborals. Es parla de que la reforma laboral, la llei de reforma laboral, en gran part està redactada per ell, i ell mateix ha reconegut, i per tant jo no m'estic inventant res, que ha sigut militant del partit, amb carnet del partit, fins fa escassament un any i mig. I hi ha un altre magistrat, no el senyor Pérez de los Cobos, que és el president, sinó el magistrat, ara no sé, sí, López, que no compleix un dels requisits bàsics que estableix la llei orgànica del Tribunal Constitucional, que diu que només podran ser elegits membres del Tribunal Constitucional pel Congrés dels Diputats o pel Senat aquells jutges, ja saben que per ser magistrat del Constitucional es pot ser catedràtic de dret, com és el cas del senyor Pérez de los Cobos, o es pot ser jutges. No es confonguin, ser magistrat del Tribunal Constitucional no vol dir que siguin jutges. Pràcticament la meitat no són jutges de carrera. Són expolítics, exdiputats, exsenadors, en aquest cas catedràtics de dret. Llavors em sembla molt bé, no tinc res a dir amb això, però no necessàriament són jutges. En el primer cas, com els he dit, no ho és, i en el segon cas sí que ho és, el meu company, el meu col·lega de professió, el senyor López, però un dels requisits que marca la llei orgànica del Tribunal Constitucional és que porti com a mínim 20 anys exercint la jurisdicció, és a dir, que sigui un jutge amb experiència. Saben quants anys el magistrat López va entrar a la carrera judicial exactament el mateix any que jo, l'any 1989. Jo porto, per tant, 24 anys exercint la jurisdicció. Saben quants anys ha exercit ell la jurisdicció? 9 mesos.
Els altres 23 anys i 3 mesos ha tingut càrrecs polítics, assessor del Ministeri de Justícia, vocal del Consell General del Poder Judicial, inspector del servei del Ministeri de Justícia. Mirin, jo amb 24 anys, com tots els meus companys de feina, calculo que he redactat aproximadament unes 14.000 sentències. Ell, segons les estadístiques oficials del Consell General del Poder Judicial, n'ha redactat 64. És a dir, molta experiència com a jutge em sembla que no té. No dic que no sigui bon jurista, això és una altra història, però com a jutge no compleix els requisits. Per tant, i perdonin l'exordi, però a vegades si desqualifiques públicament a un company de professió has d'explicar clarament les raons. I els puc assegurar que el que els acabo de dir en els últims 3 o 4 minuts no és la meva opinió personal, és el que creu el 90% de la carrera judicial. En qualsevol cas els he de dir que el seu nomenament està impugnat. Ja veurem què dirà el Tribunal Suprem, la sala del contenciós administratiu. Molt bé, doncs qui ha de resoldre si la llei de consultes que en aquests moments està en l'últim tràmit de debat parlamentari al Parlament de Catalunya serà el Tribunal Constitucional. I davant de la hipòtesi de que ens suspenguin l'aplicació d'aquesta llei, doncs ja tenim l'últim problema, que ni tan sols se'ns deixarà fer, cosa que seria perfectament legal, però per raons polítiques que siguin no se'ns deixaria fer aquesta consulta no referendària. I ara algú de vostès em dirà, molt bé, doncs què, pleguem? Pleguem veles i ens n'anem, no? Perquè si no pot ser A, ni pot ser B, ni pot ser C, ni pot ser D, home no, encara ens queda l'última, ens queda la 5a via, segons l'informe que comparteixo íntegrament del Consell Assessor per la Transició Nacional. La 5a via quina és? L'última. És una via mixta. Se n'està començant a parlar últimament. El president Mas poques vegades ha parlat d'eleccions plebiscitàries, poques vegades ha parlat de declaració unilateral d'independència, però bé, és que aquesta és l'última via que queda, l'última. Tant de bo no sigui necessari arribar aquí. Però si haguéssim d'arribar aquí, tenim alguna possibilitat de fer efectiu el dret d'autodeterminació que ens reconeix l'article 55 de la Declaració Universal de Nacions Unides i l'article 3 del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics? Sí. Ho dic jo? Ho diu el jutge Vidal? No. Saben qui ho diu? Ho diuen 2 organismes internacionals tan importants com, per una banda, el Tribunal Internacional de Justícia en la seva sentència de 22 de juliol de 2010. Una sentència bastant recent, 22 de juliol del 2010. No estem parlant d'una sentència de fa 30 anys o 40. 22 de juliol de 2010. Aquesta sentència va validar la declaració unilateral d'independència del Parlament de Kosovo. I va dir 3 coses que des del meu punt de vista són molt importants i si haguéssim d'arribar a aquesta última baula que els he comentat en tot aquest procés, baula jurídica, m'agradaria que ho recordéssim. Declaració número 1. Quan legalitat constitucional i legitimitat democràtica siguin incompatibles, preval la legitimitat democràtica. Per tant, la norma constitucional ha de quedar aparcada. 2. Quan per una majoria qualificada, aquí no va concretar, i aquí tindrem un petit problema, perquè podria haver dit una majoria de 2/3, per exemple. Però el que sí que està clar és que una majoria qualificada vol dir que no n'hi ha prou en una majoria absoluta. Una majoria absoluta vol dir 50+1. Tinguin-ho en compte, això, que serà important. Doncs diu, fet número 2, la sentència del Tribunal Internacional. Quan una majoria qualificada del poble, el que afecta aquesta declaració unilateral d'independència feta pel seu Parlament, ha decidit validar, entre altres possibles, aquesta alternativa legal, la declaració és perfectament compatible amb el dret internacional. No és compatible amb el dret intern de l'estat matriu, però és compatible amb el dret internacional, perquè no hi ha cap norma de dret internacional que ho prohibeixi, això. I tercera declaració important, perquè aquesta DUI, Declaració Unilateral d'Independència, sigui validada per la comunitat internacional, s'han d'haver exhaurit primer totes les altres vies legals internes que té previst la Constitució de l'estat democràtic a la que afecta. És a dir,
no podem anar a la via número 5 sense haver exhaurit fins al final la via número 1, número 2, número 3 i número 4. I rebutjades totes aquestes és quan es pot plantejar la número 5. Si ens n'anem directe a la tercera o a la quarta o a la cinquena i després anem a Europa, ens diran, mirin, potser sí que tenen tota la raó, però vostès s'han saltat el camí. Per tant, joc de l'oca, tornin una altra vegada a la casella de sortida i tornin a començar. Bé, i aquest és el procés en el que estem. I amb això que els hi vull, i ja començo a resumir, perquè segur que està ja en el límit de l'hora, aproximadament, 5 minutets. 5 minutets, va, molt bé. Molt bé. Si no, m'ensenyeu primer targeta groga i després directament la vermella. Què els hi vull dir amb això? Que és legal o no és legal el dret a decidir? És clar que és legal. Els acabo d'explicar 5 vies legals, 5, una darrere de l'altra. El que passa que s'han de seguir per un cert ordre i s'ha de fer ben fet. Segon missatge que els voldria transmetre des del punt de vista estrictament jurídic, insisteixo, una altra cosa és el debat polític. Aquest procés no pot ser ràpid. Ja sé que la justícia espanyola és molt lenta, ja ho sé, massa. Si en el seu dia tenim una justícia catalana, jo confio que serà molt diferent, molt, de veritat, però de moment tenim el que tenim. I per tant, tant les lleis espanyoles, sota la vigència de les quals estem, com els tribunals de justícia espanyols, i per tant estic parlant sobretot del Tribunal Constitucional, ens marcaran unes pautes i uns tempos que ens faran bastant difícil, llevat que aconseguim fer efectiva la via 1 o la via 2 o la via 3, llevat d'aquestes 3 primeres, ens faran bastant difícil que l'any 2014, que té una simbologia especial històrica per a tots nosaltres, com és lògic, el tema estigui solucionat. M'agradaria matitzar això. Jo no estic dient, i a més no és competència meva i no ho he de fer, entrar en el debat de si tot s'ha d'acabar el 2014 o podem estendre'ns fins al 2016. Aquest és un debat que els correspon als polítics i per tant jo no m'hi he de posar en absolut. No estic dient que el 2014 no es pugui fer una consulta, no estic dient això. El que estic dient és que encara que hagin fet la consulta abans del desembre del 2014, el problema no estarà solucionat. Encara ens quedaran una sèrie de passos jurídics i polítics a fer. Per tant, el que es pensi que l'1 de gener de l'any 2015 existirà la República Catalana, doncs home, jo li demanaria paciència. Ja ho sé que algú pot dir, sobretot els que teniu ja una certa edat, que esteu a la sala, home, és que portem 300 anys de paciència. Però miri, ara no vindrà d'un any, no els hi sembla? El que hem de fer és aguantar. I si el 2014 ho tenim tot arreglat, fantàstic, tots contents. Si és el 2015, doncs gairebé tots contents. I si és el 2016, doncs, bueno, algun estarà enfadat, però la majoria també ens donem per satisfets. I última cosa, i amb això sí que els prometo que acabo. Saben quants estats que depenien d'un altre estat matriu han aconseguit la seva independència com a estat propi només en l'últim segle? Només en l'últim segle. En concret, des de l'any 1905 a l'any 2008. 14. Per què no podem ser nosaltres el 15? Què tenien de diferent aquests altres 14 estats que no tinguem nosaltres? El seu procés també va ser molt complicat, molt. Alguns han sigut estats independents, altres han sigut estats confederats. Depèn de la majoria del seu poble. Jo els diré una cosa que fa molt temps que no repeteixo, però que em sembla que és important. Jo fins fa 3 o 4 anys no era gens independentista, gens. Jo sempre m'havia considerat federalista. El que passa que m'he cansat, com aquell acudit d'aquella persona que està al costat del precipici a punt de caure i diu que hi ha algú, i qui el contesta? L'eco. Algú diu, sí, però algú més? Doncs és que és així, fa molt temps que estem al bord del precipici i cridant que hi ha algú de federalista a l'altre cantó més enllà del Canà, que és on sembla que ara tenim el límit, i a l'altre cantó no contesta ningú. Ningú. Algú de vostès em dirà, sí home, fa molt poc en un congrés a Granada, el Partido Socialista Obrero Español va dir, España tiene que reformar su constitución para darle un tamiz federalizante. Ni federalista, federalizante. Home,
Bé, ja és alguna cosa, però molt em temo que el president del PSC de Catalunya, el senyor Pere Navarro, que va anar allà doncs, molt il·lusionat i amb ganes, jo la veritat que me l'estimo molt, senyor Pere Navarro, els dic a vostès tots en sèrio, sobretot perquè és que jo sempre estic al costat dels que els maltracten i dels que van perdent, no? Allò de les minories. I home, té mala peça el taler, la veritat és que té mala peça el taler, té un partit que no acaba de funcionar, que es va desintegrant, ara se'n van uns, ara se'n van els altres, en fi. Jo confio que les coses millorin perquè és bo de veritat que també el Partit Socialista Català acabi entenent-se entre ells i fent pinya i empenyent tots en la mateixa direcció. Uns tirant més cap a l'esquerra, els altres més cap a la dreta, uns més cap a caires federalistes o confederals, com és el cas d'Unió, i altres cap a caires més d'estat propi. Amb això vostès saben que cada partit polític i vostès com a votants, no militants, sinó votants de cada un d'aquests partits polítics, quan arriben les eleccions, doncs vostès són els que decideixen a favor de qui. L'important és que tots remem en la mateixa direcció. Doncs, com els deia, jo penso, sincerament, que en aquest procés, en aquest camí final, que ens queden d'1, 2, màxim 3 anys, seria molt important que tots anéssim amb la mateixa empenta. Tindrem, vostès ho saben perfectament, tindrem un repte enorme quan hàgim arribat a aquest port. De qualsevol d'aquestes 3 o 4 alternatives que els acabo de comentar. Aquest repte enorme serà, i ho hem d'anar fent durant aquest 1, 2, 3 anys, que tinguem unes estructures d'estat, per tant que tinguem preparada una justícia pròpia, que recuperem el Tribunal de Cassació de l'època republicana, amb una justícia independent, que tinguem una hisenda pròpia, perquè s'han de desenganyar, on no hi ha diners hi pot haver molta voluntat, però després hi ha problemes gairebé insoslayables per tirar endavant els projectes polítics. Haurem de tenir un Parlament de Catalunya i un govern que ja no serà de la Generalitat, sinó que serà del propi Estat català, que tinguin competències plenes en totes les matèries, llevat d'aquelles que vulguem compartir amb altres estats. Sigui l'estat espanyol, sigui, per què no, Portugal. Quan els dic això de que jo fa poc que sóc independentista i com que és públic i notori no me n'amago, que abans era federalista, jo sempre havia defensat i escrit algunes coses sobre això, una república federal ibèrica, que estigués integrada per 5 estats. Per Catalunya, per Euskadi, per Galícia, per Portugal i per Espanya. La idea és meva, no. La idea és d'algú tan prestigiós com Pi i Margall, i com ell molts altres. Per tant, potser és hora de recuperar aquell vell objectiu. I per últim, i amb això sí que tanco, sigui quin sigui el futur de Catalunya, des del punt de vista jurídic i polític, sigui quina sigui la decisió que vostès prenguin, no tinc cap dubte, que els seus representants polítics, és a dir, el Parlament de Catalunya, l'acataran i la compliran. I jo el que els demanaria és que a l'hora de votar, a l'hora d'exercir el seu dret d'autodeterminació a favor de qualsevol d'aquestes 4 o 5 alternatives, el que vostès considerin millor per vostès a nivell individual i pel país a nivell col·lectiu, que tinguin en compte que el que sobretot és molt important és que la nova Catalunya sigui sobretot més justa, més solidària i a mi em sembla que és més neta, l'últim element, perquè a Catalunya també tenim problemes de netedat i d'honestedat. I jo com a jutge ho he de dir. A vegades es parla molt de la corrupció que hi ha a Madrid, que si el Bárcenas, el Gürtel, no sé què, no sé quantos, de la que hi ha a Andalusia, amb els ERES, de la que hi ha a les Illes Balears, el senyor Mata, el senyor Munar, etc, el senyor Urdangarín. A Catalunya també tenim els nostres problemes i els hem de netejar, perquè només amb una Catalunya nova i neta serem capaços de construir el futur que tots desitgem. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor Vidal. La veritat és que, il·lustríssim senyor Vidal, Santiago Vidal, la veritat és que amb una conferència així, que et clarifiquen moltes coses, a vegades un acaba pensant com és que coses que poden semblar tan òbvies, com aquest full de ruta, de vegades costen tant d'explicar o no les tenim interioritzades ja des de fa molt temps, perquè algú que es plantegi fer aquest camí que està emprenent Catalunya o intentant emprendre des de fa tants i tants anys i encara estem explicant aquests conceptes tan bàsics, doncs a vegades fa una mica de basarda. Aquesta és la realitat, perquè si el país sencer no interioritza aquesta situació, no pot començar a interioritzar un pas que ve al darrere, que és com parlaves una mica de totes aquestes estructures d'estat que en són necessàries, aquestes que has dit, i moltes d'altres, i molt més en cas d'una desconnexió amb un estat, i molt més si aquesta desconnexió no fos amistosa, que un no vol ni plantejar-se-la. No estic parlant de que no amistosa no signifiqués bufetades, no. Estic pensant senzillament que no hi hagués un acord, perquè has de ser capaç de distribuir, partir-te i col·laborar, perquè tens infraestructures, tens subministraments energètics, tens etcètera. Hi ha mil coses. Per tant, és molt important, sobretot pels lideratges polítics, que quan s'exerceix un desafiament d'aquestes característiques es facin assegurant que el benestar de la societat sigui complert i que si ha d'haver-hi algun sacrifici se sàpiga abans d'hora. És impossible segurament no planificar-ho o planificar-ho tot, però hi ha coses com aquestes que és molt important que tothom sàpiga quines són les estacions de tot aquest procés. Però és cert que aquest procés ha adquirit velocitat, és cert que se'ns acosta el 1714, que segurament és com a tricentenari de la desaparició i d'una derrota, però de la desaparició dels drets nacionals de Catalunya. Doncs a molta gent ens agradaria haver avançat i avançar ràpidament, però hem de saber que és molt més important no descarrilar i sobretot no frustrar les expectatives de ningú. Per tant, penso que són molt importants aquestes conferències, la feina que fa Òmnium Cultural i tantes entitats i associacions, perquè sobretot aquest país ha de fer les coses bé i aquest és el procés en el que estem. I per fer les coses bé és important que les pugui comprendre tothom. Mataró, igual que el país, està disposat a col·laborar i a tirar endavant en aquest procés. L'altre dia en el ple es va aprovar l'adscripció en el Pacte Nacional pel Dret a Decidir per part de l'Ajuntament i de la ciutat. Això crec que és important perquè ens ajudarà a difondre tot aquest procés, perquè sobretot aquí estem parlant de democràcia i estem parlant de dret. De dret no en parlaré perquè n'ha parlat magníficament el senyor Vidal, però de democràcia sí. I això és el més important que crec que hem de difondre i hem d'explicar, perquè com ell ens deia, la democràcia és imbatible, la democràcia és invencible i la democràcia és l'única col·laboradora que trobarem en aquest procés que vol endegar el país. Primera, perquè nosaltres de la democràcia en traurem la força per continuar endavant en aquest procés. I segona, perquè qui al final ens ha de reconèixer ens mirarà amb lupa, com ja s'ha dit, en tot aquest procés. I si la legitimitat democràtica és al nostre costat perquè hem fet totes les passes amb els temps adequats, de forma generosa, si la democràcia, repeteixo, la legitimitat democràtica està al nostre costat, el procés d'assolir la sobirania nacional de Catalunya és imparable. Però necessitem aquesta legitimitat democràtica. Crec que això avui ha quedat molt clar. Crec que estem construint passos a favor d'aquesta democràcia perquè tothom pugui decidir quin és el que vol, si vol sí a un estat propi, si vol no a un estat propi, quin tipus d'estat propi, i per tant penso que en aquest procés que està immers al país són molts, aquí que hi ha moltíssima gent que segurament pot tenir una certa pressa, sobretot perquè fa molts anys que lluita. Jo aquí veig cares de molta gent que porta, diria que gairebé tota la seva vida immersa en això. Però només que ens anéssim 25 anys endarrere, parlar de conceptes com aquests ja semblaven inabastables, parlar del procés d'un pacte fiscal o del concert econòmic costava molt i pensar en paraules com independència o estat propi era complicadíssim. Avui
afortunadament obres els diaris i tothom en parla, els d'aquí i els d'allà. Per tant, vol dir que la democràcia d'aquest país, tot i les seves mancances, que jo crec, soc dels que penso que és necessària una reconstrucció ètica del país, de tots els aspectes, i això comença per l'ètica individual, perquè si no resolem els problemes d'aquests valors ètics individuals que cal reconstruir, és impossible resoldre'ls de la col·lectivitat, però dic, sense aquest procés serà impossible anar endavant. I crec que la democràcia espanyola, amb tots els seus defectes, s'està homologant a estàndards internacionals, sí, per força. Per tant, com que és una via d'esperança, i crec que en aquests moments la via d'esperança la tenim tots oberta i estem davant d'un repte immens que només fa uns mesos algú es pensava que probablement aquesta via catalana que es farà demà passat podria ser un fracàs, i en aquests moments ja es veu, vaja, jo estic convençut de que serà un èxit, serà la voluntat del poble al final la que està també una mica per davant de la política, però la política té l'obligació de ser capaç de posar-hi el seny i posar-hi el timó, perquè aquesta força al final no passi el que deia abans i descarrili. Per tant, jo crec que avui, si alguna cosa d'aquesta lliçó d'avui n'hem d'extreure, és que les coses s'han de meditar molt bé, han d'estar molt reflexionades i han d'estar basades en un full de ruta conegut, no només per nosaltres, no només volgut per nosaltres, sinó també legitimat per una legalitat internacional preestablerta. Molt bona nit, moltes gràcies, els encoratjo a participar en els actes que ha preparat la ciutat i els que ha preparat el país, i sobretot, visca Catalunya!